Bueno, ara veurem una miqueta quins són els punts claus a l'hora de conduir un cotxe en el circuit ràpid. Com frenem a la vida normal? Si us pregunto, segurament em direu que freneu suau, progressivament. Vale? I en línia recta. I llavors, si veus un problema, què és el que fem? Frenar més fort. És a dir, si féssim una gràfica seria de menys a més. Nosaltres ens la juguem, frenem, i si veiem que anem curts a frenada, frenem més fort. Vale? Al contrari, fem una frenada degressiva. Vale? Què vol dir? De més a menys. Perquè nosaltres venim molt ràpid i ja sabem que el problema el tenim, que és la curva, per tant hem de frenar quan més ràpid, millor. Llavors, d'entrada, frenem molt fort. Vale? Què ens permet frenar fort? Tenir un pedal de fre que ens permeti dosificar la frenada. Per això sempre es diu que en els cotxes de carreres o un cotxe molt deportiu, el tracte del fre, com més dur sigui, més ens permet dosificar la frenada, perquè ens permet apretar fort. Segon punt, la traçada. Què busquem en un circuit? Busquem un punt d'entrada, un vèrtex, i un punt de sortida. Llavors el que fem és enllaçar el primer punt amb el segon, amb el tercer. Què busquem? Anar el més recte possible dintre la curva. Quin és el primer fallo que es comet quan es pilota un cotxe sense tenir coneixements? Que veiem la curva i ens tirem. Per tant, aquesta curva ja l'estem fent malament, perquè si hem d'anar per la dreta, per exemple, quan encara hauríem d'anar per l'esquerra, per aprofitar, retallar al màxim la curva. Sempre busquem els punts exterior, interior i una altra vegada exterior. En el circuit ens trobarem que tenim marcats uns conos amb el punt d'entrada, el vèrtex i el punt de sortida. I el tercer punt, que és molt important, sobretot, depèn del cotxe que portem, és el punt d'acceleració. Quin és el fallo més comú que ens trobem en un circuit? Estem girant i quan estem abans d'arribar al vèrtex o estem passant-lo, ja volem donar-li cop de gas perquè ja volem accelerar. Com us deia, en aquest cas, per exemple, cotxe de carreres, si estem a meitat de la curva donem un cop de gas, el cotxe ens farà un sobreviratge. Què hem de fer? Esperar-nos que el volant estigui quasi recte i gas progressiu, i quan estigui el cotxe en línia recta ja podem donar gas a fons. Bueno, Roger, ara que ja estem dintre, aquí n'hi ha una pila de botons. Explica'ns una mica tot això. En un cotxe de competició el que tenim sempre molt a la mà és la corrent elèctrica. Tenim un desconnectador, ara sentim el soroll, està entrant ja electricitat. Llavors és tot molt senzill. Aquí tenim ACR, és el control de tracció, el que hem dit abans, tenim connectat i desconnectat, ventilació dintre el cotxe, tenim posició 1, ara funciona la ventilació per si fa molta calor. Aquí tenim el volant, en aquest cas tenim botó de ràdio per parlar amb els enginyers de pista, i a l'esquerra tenim el speed limit, que el que ens permet és passar pel pit lane amb una velocitat que nosaltres podem determinar. Bueno, Roger, doncs anem a provar una mica la teòrica i ens posem a la pràctica. Molt bé. Veniu amb mi. Vinga, ja d'aquí podem anar accelerant, cada cop més fort. Cinquena. Vinga, i aquí seguim, comencem a frenar, quarta, tercera. Avui m'ha pres una ràpida lliçó de com anar ràpid a un circuit, amb els nostres amics de Fórmula GT. Si voleu veure aquest i molts més vídeos del vostre motor en català, ja sabeu, al nostre canal de YouTube, les nostres xarxes socials i a la pàgina web www.diaricatalà.cat. Us esperem. Gas! I'll do my best and I'll make you fall apart into pieces.